Només entrar a la fundació hi trobam la primera de les activitats que esquitxa la Miró per celebrar l'onomàstica del mític artista. És Estirant del fil. Estic fent un mini teler i que se'n va per damunt i per davall, que és un cercle. Entretenidos para que el niño esté jugando. I nada, a passar-lo bé. Ensenyam a les famílies a fer-se tapissos individuals, circulars, però també hem volgut crear un tapís col·lectiu de gairebé 10 metres on podran anar intervenint totes les persones de qualsevol edat, no només els nens. Les activitats es basen en aquesta exposició, Miró més enllà del llenç, on es poden trobar tapissos inspirats en litografies de Miró. En Pau participa d'una altra de les propostes, un concurs fotogràfic. Es mostrar que les famílies, que el públic general pot venir a gaudir amb nosaltres. Ja a l'exterior els infants han pogut fer dibuix lliure a terra o engirgolar un petit llibre d'artistes, tot basant-se en el llibre de Miró, La Sargantana, amb plomes d'or. N'hi ha molt de materials, tisores, pintures, paper de cartó, i amb els nens estan fent un llibre. He fet estrelles, un sol i el meu nom. I el que estan fent és crear la seva pròpia història i plasmar-la a través de la paraula, a través de les imatges, fent collage, dibuixant directament. Des de migdia i fins a l'hora baixa, tres concerts de la mà del Mallorca Live Festival posaran la cirereta d'aquest dia festiu.